Aquest segon poema de paraules no dites parla de es refereix a la repressió que vam patir, perquè llavors era el temps del Franco. Rere la porta, el crit. Un crit, mil crits, ofegats cada cop que s'obre una porta. Crit que plana sobre la ciutat, pesant, dens. Crit que puny per a fer-se sentir i torna la paraula lenta i embarbussada. Crit expectant que s'esberla contra les pedres. Crit que ja no té dura.